Com a rector, el meu treball en el dia d'avui és desitjar-vos la major de les fortunes i agrair-vos la confiança dipositada en la Pere Tarrés, en la Universitat Ramon Llull, i desitjar-vos el millor a vosaltres i les vostres famílies. I aquest és un treball fantàstic. Això és el millor que m'ha passat els darrers dies. Han estat dies de reunions, de viatges, de conferències, però res és comparable a acompanyar-vos i dir-vos a totes i tots, graduades i graduats, recordeu què us han ensenyat aquí, que us han ensenyat a tenir una ment oberta, una actitud compromesa i una mirada generosa. Feu sentir orgullosos els vostres familiars i recordeu amb afecte, de tant en tant, aquesta etapa, aquest temps compartit amb vosaltres, amb els vostres professors, amb els vostres tècnics, amb els vostres companys, el temps viscut en aquesta universitat. I com a mi em toca clausurar, no? Més o menys, ara us puc dir, i ara sortiu i escampeu les ombres.